Bueno, pues ja s'ha vist. Bueno, errors en podem tenir tots, és evident que no hem de culpar ningú. Són massa errors. 10 contra 11 ens expulsen un jugador, l'última jugada, una ocasió que no és ocasió, ens marquen després de que el Bro havia fet un bon partit. Bueno, les sensacions són bones, l'equip competeix, l'equip contra tots els equips que han jugat, que són equips bons de primera divisió, hem estat i hem merescut molt més, però és evident que si regales és molt complicat. No anem tan sobrats com per guanyar 4-0 cada partit, i si regalem cada partit un gol, una acció massa clau, doncs és evident que, bueno, que és més difícil. Així que bueno, aixecar, mirar les, bueno, per tant, entre nosaltres i veure les coses positives que estem fent, que són moltes, corregir les dolentes, que també són unes quantes, i sobretot mirar cap endavant, que queda moltíssim. No, està clar, al final jo entenc que la gent necessiti punts, nosaltres som els més que volem punts, prefereixo jugar malament, mereixer perdre 5-0 i guanyar, que no, que ens està passant. Crec que estem fent molts mèrits per guanyar molts partits. A casa, bueno, no hem guanyat, però crec que hem merescut guanyar no només un partit, sinó diria que més partits dels que hem jugat. Bueno, ja et dic, no podem regalar tant. Prefereixo ser optimista, prefereixo pensar en les coses bones que s'estan fent. És evident que si es miren els punts, si es miren els errors, ens fa pensar una mica negatius, però bueno, si mirem el còmput general de les coses a 38 jornades, crec que és per ser positius, tot i que és evident que, bueno, que hem de ser autocrítics com sempre, quan guanyem, quan empatem, quan perdem, hem de ser autocrítics, hem de millorar, tothom sap el que ha de millorar. També és veritat que prefereixo, dintre de no cometre errors, prefereixo errors d'aquests que són corregibles, no errors que són més de no trobar la manera de corregir, que no mereixis guanyar de cap manera. Bueno, al final són errors que segurament al llarg de la temporada no es cometran tant. Ja et dic, ser optimistes, autocrítics i seguir endavant, que queda moltíssim. Sí, tot i perdre 1-0, l'equip, l'afició està en nosaltres. Per això dic, és a dir, que al final jo crec que l'afició, és evident que ja és normal que puguin haver-hi crítiques, que puguin haver-hi dubtes, és totalment comprensible, perquè, bueno, perquè quan més tens 5 punts, la gent vol punts, això és normal, però jo crec que la gent està identificada amb el que està veient de l'equip. L'equip s'ho deixa tot, i al final quan t'ho deixes tot no et poden exigir-te més, et poden exigir més talent, marcar les ocasions, no cometre errors, però són situacions on ja no depenen tant de l'esforç de l'equip. L'equip ho dona tot en cada partit, l'afició crec que ho està agraint, tot i que és evident que ara depèn de nosaltres donar-li més punts, que és el que es mereixen ells també.